Actuacions musicals, teatre, activitat esportiva, tallers mediambientals i activitats per a la família són algunes de les que es van poder dur a terme a la primera Festa del Riu, que es va celebrar dissabte a Manresa, a la llera del riu Cardener, a la zona del Pont Nou. Una proposta per redescobrir el Cardener al seu pas per Manresa en una jornada lúdica i plena d'activitats per posar en valor la riba del riu com a espai natural, de cultura i d'ús ciutadà. Que realment els nostres avantpassats gaudien d'aquestes ribes i d'aquestes lleres i era un lloc d'oci que esperem que puguem recuperar amb coses com aquestes. La intenció principal que tenim és que es percebi aquest riu com un lloc on hi poden passar coses, moltes coses, coses de naturalesa relacionades doncs, amb això, amb el coneixement del medi, de la natura, de l'anella verda, coses relacionades amb la cultura, hi pot haver-hi música, hi pot haver-hi esplai, oci. Tenim un espai de primera, molt proper a la ciutat, amb un ampli espai d'aparcament aquí a la zona esportiva del Congost, vinculat també d'una manera natural amb ella, amb aquest Pont Nou, que va iniciar la seva recuperació i sabeu que també és un bé cultural d'interès nacional, i em sembla que ha vingut, si no per quedar-se estrictament la festa amb aquest format, que això és el que s'hauria de discutir, que en podem parlar a posteriori, sí que això, que esperem que es vegi que té molt, molt, molt potencial, que a les ciutats que tenim un riu l'hem d'aprofitar. La Festa del Riu s'emmarca dins els actes de Manresa, capital de la cultura catalana. És, com s'ha fet amb altres actes de la capitalitat, és que la ciutadania es faci seus alguns llocs per a dur a terme activitats culturals, llocs que fins ara mai havien estat utilitzats per fer-hi activitats culturals, doncs que la gent entengui que aquí, en aquest cas el riu Cardener, per exemple, és un lloc on, a més de venir-hi a passejar amb el gos, de venir corrent, també és un lloc on estar-s'hi, on passar-hi el dia, on fer activitats. I es comença aquest any 2018 amb aquesta i la intenció és que a partir d'aquí serveixi com una mica de revulsiu perquè entitats i ciutadania vulgui venir a fer activitats. Aquest és l'objectiu principal més relacionat amb això, amb la capitalitat i un dels objectius que la capitalitat ja comportava. I és que el creixement de la ciutat en direcció nord a partir de l'enderrocament de les muralles, així com la trencada orografia, han fet que amb el pas del temps la ciutat cada vegada visqués més d'esquena al riu, trencant la tradició històrica i simbòlica de la ciutat. Per això aquesta primera edició era la manera de tornar a obrir aquesta part de la ciutat i de que els seus habitants se la fessin seva, ja que la majoria de manresans encara desconeixen la zona. La meva sensació és que aquí hi ha una tipologia de persones, bàsicament els corredors i corredores, aquells que passegen potser per aquesta vora, les persones que potser tenen un animal de companyia, i aquests sí, que penso que han tingut doncs, un temps per anar veient les millores que amb els anys i amb la intervenció de molta gent diferent, de col·lectius molt diferents, però amb un objectiu comú de recuperar aquest riu, aquesta llera del riu, doncs aquest sí, que potser d'una manera més natural l'han conegut, però tinc la sensació que la meitat de la ciutadania manresana no sap que tenim aquest espai de primera que pot esdevenir un parc de l'Agulla 2. Al parc del Cardener, nens i nenes van poder retrobar-se amb els ecosistemes que l'envolten en tallers com el de construcció de nius per ocells, el curs d'anàlisi de l'aigua, o bé simplement passejant per la llera del riu i gaudint de les diferents activitats, entre les que en destacaven un taller de slackline i un altre de pintar cares. A més, també s'hi van dur a terme diferents actuacions, com l'espectacle Batibull, a càrrec de la companyia de Parranda, que va fer saltar i ballar els més menuts. Els més grans també van poder gaudir de la festa, amb música electrònica, menjar, begudes i bon ambient.